Màrius, el blog d'aquesta setmana és... Sí, saragatona.blogspot.com. Saragatona, com qui fa una saragata, que vol dir una festa. És un blog literari dels que jo vaig seguint. Bé, és un blog literari atent a tots els mitjans, I comença, que per això m'ha cridat l'atenció, amb una d'aquelles enquestes típiques d'internet en les quals pots votar, però aquesta és molt particular. Diu, demana, sabies que el IEC, l'Institut d'Estudis Catalans, va decidir canviar el nom del pretèrit indefinit l'any 2002? De moment, he vist que aquesta apassionant votació, diguem, de gran sociologia, va així. Diu, sí, un 17%, no, un 17%. Què t'empatolles, que és una altra de les possibilitats, un 8%. Què és el IEC? Un 30%, que és el que guanya, això és una mica preocupant. Mica lamentable, sí. I on anirem a parar? Un 26%, com pots veure. No saps d'on surt. No saps d'on surt. Aquests del Saragatona transformen, diguem, el que és la seva atenció literària en una festa, i per això els destaquem. Molt bé, doncs aquest és el blog recomanat, saragatona.blogspot.com. Fins aquí les recomanacions al Lectoràlia d'en Màrius Serra. De seguida comencem a parlar amb Maria Barbal i del seu llibre, la seva última novel·la, Emma. Ara tornem.